Hola, bon dia. Estem així amb Rubén Martínez Dalmau, el nostre candidat a la Generalitat, futur president de la Generalitat. Estem a Gandia i la veritat que estem molt contents de tindre-ho així i poder explicar-li de primera mà les propostes, les iniciatives que hem tingut i res, ara li passo la paraula. És un gust per a mi estar així en Gandia, en la Safor, en gent com Àngel Martín, que serà el proper alcalde de Gandia. I estic convençut que serà un viatge enormement fructífer. Recordeu que estem fent una ruta ben ampla per tot el País Valencià, de nord a sud, de la costa a l'interior, i que la idea és agafar propostes i tantejar com estan, quines són les necessitats de la gent de cara al nostre programa. I avui ha tocat Gandia. Bueno, la ruta l'hem encetat així, a la seu. Com sempre, a Podem, les coses les fem en les nostres mans, el capital que tenim és humà i sobretot el que fa que tot això siga possible és una il·lusió perquè aquesta propera legislatura Podem estiga a l'Ajuntament de Gandia, tenim molt que aportar i creguem que anem a ser una proposta forta per a la nostra ciutat. I així molt anirem a la zona de l'incendi, a la zona zero. L'incendi ha sigut de lo més devastador que ha tingut la nostra comarca en els últims 40 anys. Nosaltres ara estem fent molta força en el tema de la prevenció i anem a que Rubén Vega de primera mà com ha quedat, què està fent-se i què es podria fer. I recordeu sempre que sí es pot. Sí es pot.